bona tarda. El que venim a presentar-vos és, més que una història d'aquí del Prat, que la coneixeu millor que nosaltres, és una manera que hem d'entrar a abordar problemes que tenen edificis d'un valor patrimonial, edificis històrics vinculats amb les arts escèniques, amb els teatres. El que ja fa uns anys, des del 2007, però abans, ja hi treballàvem en qüestions vinculades amb l'arquitectura teatral. Però el 2007, en aquest marc, que era el de la Quadriennal d'Arquitectura Teatral de Praga, varen presentar la proposta de crear un observatori de teatres en risc. Això venia d'una història vinculada a l'Escola d'Arquitectura, a una optativa de teatres en la que, gairebé us diria, quan jo aleshores era estudiant, vaig veure una foto com aquesta d'un teatre abandonat. Era el darrer teatre circ de Catalunya, l'Apolo, a Vilanova i la Geltrú, i aquesta imatge em va quedar gravada. Aleshores, ja siguent professor, vaig plantejar als estudiants de veure què se'n podia fer per recuperar aquest espai que, com veieu, amb el temps s'havia anat omplint dels desnonaments de Vilanova. S'havia convertit en el magatzem dels desnonaments de la ciutat, cada vegada més ple. Hi havia un estel de Natzaret en allà que encara quedava del local. Finalment, aquest espai es va cremar. Es va cremar just quan havíem presentat un informe per poder-lo recuperar. El cert és que això ens va fer bastanta ràbia i vàrem pensar en crear aquest observatori per estudiar casos de teatres abandonats, perquè un teatre sense ús doncs és un teatre, en el fons, en risc. Finalment, l'Apolo va quedar convertit en això. Quan queda així, ja no té sentit recuperar la història, perquè seria com inventar-se un passat que ja ha desaparegut. Perquè això no existeixi és quan vam crear aquest observatori i hem arribat, podríem dir, aquí. Ara, aquestes són imatges d'aquell incendi. Aquell incendi va ser el detonant per crear aquest grup de treball, i amb aquest grup ara l'Ivan us explicarà algunes qüestions i després jo continuaré. Doncs jo he titulat aquesta xerrada Apunts sobre teatres d'entitats i una breu reflexió sobre l'Artesà del Prat. I com deia el Toni abans, més que parlar de la història de l'artesà o l'arquitectura de l'artesà, són temes que em sembla que ja heu tractat aquí, o segur que coneixeu molt bé, molt millor que nosaltres. Doncs jo el que volia era repassar alguns elements de dos casos d'entitats amb teatre, pensant en que si finalment l'artesà revifa, diguem, i tira endavant i torna a ser un edifici amb activitat, doncs potser algunes de les coses que comentaré sobre aquests dos casos poden servir potser per als amics de l'artesà i per emprendre aquesta nova etapa. I bé, començaré parlant de l'Ateneu Igualadí de la classe obrera i llegiré un text perquè l'he preparat per llegir-lo. El cas de l'Ateneu Igualadí de la classe obrera pot mostrar com una entitat nascuda de la voluntat d'instrucció es manté fidel a la seva orientació al llarg dels anys, però es troba en conflictes derivats dels plans municipals. L'Ateneu Igualadí de la classe obrera va aprovar els seus estatuts l'any 1863. Va ser una iniciativa d'un grup de teixidors a mà que es reunien per llegir la premsa plegats en un cafè. Els que sabien llegir, llegien, i els que no, escoltaven. Així, el primer capítol de l'entitat ja va tenir les connotacions que la van definir i la defineixen: formació i sociabilitat,
però també voluntat performativa d'intervenció artística i d'espectacle, com després va anar desplegant el seu teatre i els seus quadres escènics. Aquella iniciativa va comptar de seguida amb el Consell del Pare Marià, que era un escolàpic claustrat, i la inspiració de l'Ateneu Català de la Classe Obrera, fundat a Barcelona el 1861. I també amb el suport d'alguns empresaris benefactors. Per què va comptar amb aquests benefactors? Doncs perquè alguns van veure en la iniciativa d'aquesta entitat una bona solució o un bàlsam o un factor d'equilibri per a la difícil situació social d'aquell moment. Així que la fundació de l'Ateneu Igualadí, per molts d'aquests empresaris que el van recolzar, era com un element que havia d'allunyar els obrers de les ideologies que es veien com a perilloses, no? I que en aquella època estaven en creixement. Aleshores van decidir fer un Ateneu, però del tipus formatiu, o sigui, era més aviat una escola de formació professional, com es coneixeria ara, no? I que també instruïa i alfabetitzava els obrers i més endavant els seus fills. Bé, això ho veiem en un article que es va publicar a l'època, no? El Miguel Bertran, a l'Eco d'Igualada, el 15 de març del 1863, parla de la ignorància dels obrers i es refereix a aquesta ignorància com una blandacera donde se amoldan todos los vicios. I també el mateix Bertran diu que l'objectiu de l'entitat era controlar o neutralitzar esa superioridad de fuerza bruta que en la clase obrera existe. El que passa també, amb el temps, a l'Ateneu, com moltes entitats d'aquest tipus, es van adaptant als temps que corrien, a les lleis que corrien, a les ideologies polítiques que predominaven, i aleshores més tard, el 24 de març del 1933, el Josep Pla, a La Veu de Catalunya, ja parlava de l'Ateneu com una entitat fidel a les ciències d'esquerra, a la pedagogia, a la filosofia popular i l'evolució social. Per tant, ha sabut adaptar-se com als diferents moments. Aleshores, pel que fa al teatre, a l'activitat teatral, és interessant veure com el teatre, l'activitat teatral, va buscant i trobant un lloc les diferents seus de l'entitat. Aquesta entitat va passant i va allotjant-se per successius edificis des de 1863, en què es funda l'entitat, fins al 1878, quan es construeix la seu definitiva. La seu definitiva es construeix al carrer Sant Pau, rere la Rambla, per tant en un lloc bastant cèntric, just a tocar de la primera corona més històrica d'Igualada, i en un edifici de maó molt sobri, amb façana de trets neoclàssics, i és obra del mestre d'obres Pau Riera. Però l'edifici, el teatre, també tindrà una itinerància interna, o sigui, l'activitat teatral, un cop construït aquest edifici, primer es celebrava al Saló del Vestíbul, del que ara és el vestíbul, la gent es disposava amb cadires formant la plantilla a la planta principal, i després en un balconet que hi havia també es col·locaven unes cadires i s'improvisava un teatre que era com provisional, no? Després, el 1900, ja es va construir un edifici, o sigui, l'edifici pròpiament l'espai del teatre, i després d'un incendi, el 1910, el teatre ja tindrà un lloc en el nou edifici a la italiana, que és obra de l'arquitecte Pau Salvat i del mestre d'obra Josep Vic. Aleshores, una cosa que també li passa a l'Ateneu Igualadí és que durant el franquisme l'Ateneu es converteix en el centre nacional i aquesta espècie de dinàmica paternalista que tenia als principis torna d'una forma molt més accentuada, perquè ja pràcticament la missió ja no és ni l'alfabetització dels obrers, ja és la de celebrar els balls, el folklore, les festes majors i alguns esdeveniments, però és una època molt decadent, molt diferent de l'època que havia vist néixer l'entitat o fins i tot de l'època de la República. La part cultural també va revifar molt. Què passa? Que quan va arribar als anys 70 la transició, els primers anys de la democràcia, tota aquesta decadència, gairebé 40 anys de franquisme, havia anat minant l'entitat
en dos sentits. Primer, amb què l'entitat acumulava molts deutes, perquè per falta d'activitat i per falta d'organització i per falta de fluidesa dels diners, doncs devia molts lloguers, devia molts diners. No havia pogut generar tampoc cap riquesa o cap activitat així constant que li aportés un capital, un finançament que fes sostenible l'entitat. I després també, perquè també al llarg d'aquests anys el manteniment s'havia deixat molt de banda i aleshores es troben als anys 80 que tenen un edifici que és molt maco, diguem, la seva arquitectura és bastant considerable, però està en un estat molt degradat. I aleshores, la solució que van trobar és que el 1987 va passar a gestió municipal, el teatre. O sigui, el teatre només, no tota l'entitat, sinó la part del teatre. Aleshores, el 1990 s'emprèn una reforma amb un projecte de l'arquitecte igualadí Jaume Riba i el 1995 es reobre el teatre amb el nom ja de Teatre Municipal de l'Ateneu. I aquesta reobertura és com la primera fase d'una sèrie de reformes que duraran quasi 20 anys, des dels 80 i fins fa molt poc encara van fer unes proves i uns reforços estructurals, es va canviar tot el que seria la primera pell de l'edifici, els ampits, les parets, es van homogeneitzar els colors i els materials, es va construir també un sistema d'evacuació que era necessari perquè van decidir que per als materials de l'edifici, per l'arquitectura, per totes les decoracions interiors, no era viable intentar fer ignífug tot l'edifici. Aleshores van apostar per reforçar molt les evacuacions i conservar i respectar els interiors, els materials i les decoracions tal com estaven. Entre aquestes decoracions hi hauria aquesta que veieu aquí, de les abelles zoomòrfiques, que són també un símbol del paternalisme de l'època, reflectit en l'arquitectura, materialitzat, perquè són com el símbol dels obrers. Hi ha altres decoracions en la part alta dels amfiteatres que són uns escuts amb l'aqualata, que és l'escut de la ciutat, i després unes altres encara amb uns ruscos d'abella que representa que volien expressar com l'esperit de l'Ateneu com a casa dels obrers. I us volia fer alguns comentaris, després explicar una mica la part d'aquesta com més arquitectònica i de la fundació de l'Ateneu. Uns comentaris que van sorgir mentre jo feia com la recerca sobre l'Ateneu, que van sorgir al llarg de les entrevistes que vaig mantenir amb la gent de l'organització, els tècnics, allí. D'una banda, em comentaven de quina manera el fet que el teatre de l'Ateneu fos de gestió municipal duia situacions absurdes i poc eficients a vegades. Doncs l'espai del teatre en programació municipal es podia veure a vegades massa deslligat de la vida de l'entitat, o els passos a seguir per part de les associacions i col·lectius d'Igualada per demanar l'ús del teatre potser no eren tan fàcils i clars com ho serien si aquest depengués de l'entitat directament. L'altre comentari tenia a veure amb el perill que aquest tipus de teatres pateixi cert desaprofitament, tot i que a l'Ateneu, fins al 2011, hi havia una ocupació de fins a 280 dies l'any, que és bastant acceptable, aquesta ocupació, aquesta activitat, amb graus d'ocupació de les activitats que anaven fins al 50 o 70%. I val a dir que molta d'aquesta activitat també, vull dir, aquí hi ha una mica de trampa amb aquestes dades, perquè molta d'aquesta activitat era el teatre escolar que feien, per exemple, assajos de teatre o que podien fer obres de fi de curs o també, penseu que a Igualada també rep escolars de pobles de la comarca que potser van allí a assajar o a veure alguna funció o així, però a part d'això també hi havia, o sigui, el Teatre de l'Ateneu també funcionava com un dels espais on se celebrava la mostra, i se celebra la mostra, que és la Fira de Teatre Infantil, que a Igualada és un apartat escènic així que té molta importància. O també, per exemple, de les activitats de cultura en gira, o sigui, tot el col·lectiu dels teatres de província, el centre de difusió de la Diputació, les obres que venien del Teatre Nacional i que
que van fent gira per als teatres públics de Catalunya. També tenen una activitat de cineclub que és més regular i una altra que és més esporàdica, com els Pastorets. Tot i així sempre hi havia una mica aquesta por del desaprofitament, que és una que també he anat trobant a altres teatres d'entitats. I després el darrer comentari sobre el Teatre de l'Ateneu tenia a veure amb la voluntat per part de l'Ajuntament de construir un nou equipament més modern i amb més capacitat. L'any 1999-2000 es va redactar el Pla d'Acció Cultural d'Igualada, que donava les directrius per desenvolupar l'activitat cultural a la ciutat, també l'escènica i la musical. Aquest pla havia de servir per elevar les propostes al Pla d'Equipaments Culturals de Catalunya, que contemplava com els equipaments de l'any 2010-2020. I en aquest pla d'acció cultural, o sigui, el pla local, s'afirmava que Igualada necessitava un nou equipament per a unes 800 persones, un teatre auditori del tipus de Sant Cugat o l'Auditori de Lleida, o d'un tamany una mica menor que el de la Llotja de Lleida o menor també del Teatre de l'Atlàntida de Vic. Aleshores, un dels dubtes que sorgia és que si això es feia, o sigui, si es duia a terme aquesta construcció de nou equipament, doncs què passava amb el Teatre de l'Ateneu, que aleshores ja es veia com una tendència una mica a la baixa en quant al l'ús i a l'ocupació o a la programació teatral. O què passava també amb un altre dels pols teatrals d'Igualada, que és el Teatre de l'Aurora, que aquest forma més part de l'escena com a alternativa de teatres. O sigui, potser com estadísticament, amb dades demogràfiques, observant una mica les rutines escolars o de la gent dels ciutadans d'Igualada i de comarques, inclús també analitzant una mica les capacitats tècniques i espaials i d'aforament de l'Ateneu. Potser després de fer totes aquestes comprovacions sí que es podia arribar a la conclusió de que Igualada necessitava un nou equipament, d'unes 800 places, etc. Però hi havia el dubte dintre del mateix Ateneu que si això es feia, clar, faria ombra aquest equipament a la funció de l'Ateneu. I això també és una pregunta que volia fer-vos a vosaltres, a la gent del Prat i els amics de l'Artesà, si creieu que això, o sigui, no si esteu d'acord amb això, sinó com creieu que en un futur proper, quan l'Artesà comenci a posar-se en marxa una altra vegada, haurà de conviure amb el cèntric, per exemple, que és aquest tipus d'equipament que a Igualada no sabien si construir o no, i aquí es va construir. És una cosa que potser es podria estudiar o s'hauria de mirar. I el segon cas del que us volia parlar és un teatre més petitó que es diu Antic Teatre de Barcelona. I bé, el cas de l'Antic Teatre del barri de Sant Pere a Barcelona és interessant per veure com una entitat que havia començat com a espai recreatiu i moralitzant per a obrers catòlics esdevé un pol juvenil del barri i sobretot una plataforma de produccions escèniques experimentals, avantguardistes, emergents, undergrounds. A més, d'un dels pocs llocs de la ciutat on es poden veure una sèrie de propostes escèniques independents d'arreu d'Europa de forma regular, perquè l'Associació Cultural que porta l'Antic Teatre forma part d'una xarxa europea que es diu European Off Network, que permet aquesta rotació i aquesta agenda molt fresca d'espectacles. El Cercle Barcelonès de Sant Josep, o Círculo Barcelonés de Obreros bajo la advocación de San José, que és el seu nom original, té els seus orígens al 1887. En va ser l'impulsor i primer president l'arquitecte Joan Martorell, que va viure entre el 1833 i el 1906, i que va ser també un dels membres del Cercle Artístic de Sant Lluc, un cercle de pensament conservador i catòlic de l'època. L'entitat del Cercle Sant Josep pretenia l'associació dels obrers catòlics en un espai on rebre instrucció, gaudir d'activitats recreatives i morals, compartir tertúlies, sempre allunyades de la política, i organitzar actes benèfics. Aleshores, en els primers estatuts d'aquesta entitat, que van ser aprovats el 1879, i diu: para que los obreros de esta ciudad puedan reunirse las noches de los días de trabajo y tarde en noches de festivos, disfrutando de algunos ratos de solaz, honestas recreaciones y hasta perfeccionando su instrucción, se instalará en un local adecuado un círculo de obreros.
I aleshores, on es va instal·lar aquest cercle d'obrers? Doncs també va fer una itinerància, tal com havia passat amb l'Ateneu Igualadí, va fer una itinerància, tal com va passar també amb l'Artesà, que abans de construir l'edifici actual, aquest que coneixem ara, havia passat per diferents establiments. En el cas de l'Antic Teatre també havia passat per diferents punts del casc històric de Barcelona, fins que després que es va obrir, es van començar a fer els treballs de l'obertura de l'Avinguda de la Catedral, el 1951 es va traslladar a un carrer que aleshores es deia Pedro les Tortes, i ara es diu Verdaguer Callís, que és un carrer que està tocada al Palau de la Música, just davant. Aleshores, resumint una mica l'activitat d'aquest centre, que va trobar el seu espai final i el que funciona encara actualment en un palau senyorial, una casa senyorial del segle XVIII, que té també uns jardins molt macos, molt amplis, tal com passa amb l'Artesà, doncs es podria resumir amb què feien. Van començar fent classes d'instrucció i alfabetització, diürnes i nocturnes. Després, això es van afegir els ensenyaments musicals. Després, la mecanografia, el corte i la confecció, els estudis per als fills dels obrers, socis, els parvularis, després la música per a infants i per a adults, cant i dicció, tècniques de teatre, activitats de cinema, plàstiques. I aleshores un primer viratge o punt d'inflexió interessant és quan als anys 40 i 50 el seu quadre escènic comença a agafar una activitat molt dinàmica i comença a fer les gires per tot l'estat espanyol dels concursos de teatre amateur, per exemple, o així. Després, als anys 70, aquesta activitat escènica continuarà, però ja amb un altre punt d'inflexió, perquè ja seran coses molt més atrevides. Per exemple, als anys 60 i 70, un senyor que es deia Perriot, que feia una espècie de cabaret, ell li deia Teatre d'Impacto, que era el fill d'una de les sòcies, així antigues, doncs aquest va començar a fer les seves obres allí, però clar, aquestes obres no tenien res a veure amb La núvia portava cua, no? Potser una mica sí, però vull dir, era un tipus de teatre molt més ja cabareter i molt diferent. Però és que després inclús la dinàmica de l'entitat, que ja no estava tan capficada en la instrucció de los obreros catòlicos, doncs es va començar a ser com cada cop més permeable a les associacions que venien del propi barri, de la ciutat, i es va convertir en una espècie de calaix de sastre. Que això també li va assegurar com la pervivència en uns anys en què potser el quadre escènic de teatre amateur ja anava a la baixa, el número de socis també, però el deixar-se l'associar-se amb aquestes noves associacions i grups i col·lectius que anaven venint li va assegurar una implantació en el barri, li va donar com un sentit i continuar amb una dinàmica. Per exemple, hi havia col·lectius tan diferents com la coordinadora de col·lectius per l'alliberament gai, que tenien com a sempre reunions als anys 70, o l'agrupació ciclista independent, que es va fundar allí als anys 80, vull dir, grups amb activitats molt diferents. I aleshores, després d'entrar ja en decadència als anys 80-90, doncs ja la cosa es va anar aturant una mica i es va convertir en un bar sense més activitat que la bar, el saló de bar, on alguna gent del bar uns anys anaven a jugar al dòmino o així. Després de dintre del que havia sigut el teatre, que havia sigut molt actiu durant dècades, ja va tenir uns futbolins i anaven a jugar als joves del barri, allà al futbolí. Fins que al final ja inclús això va tancar i es va fer un restaurant italià allí i altres iniciatives com un despatx de professionals liberals i tal. Però ja era una època com molt de capa caiguda. Fins que el 2003, encara pertanyia a l'entitat del Círculo, els artistes escènics Semolina Tómic i Sergi Faustino van signar un subcontracte amb el president del Círculo Barcelona San José. La idea inicial era usar l'espai com a espai de creació, de treball i d'assaig de les companyies.
Però quan es va veure que la manca d'espais a la ciutat per mostrar com l'escena més emergent i més atrevida doncs feia necessari un espai així, els nous responsables van decidir encarar l'antic cap a la programació i cap a l'exhibició. Aleshores, des del 2007, tot això van prendre aquesta decisió i van arreglar-ho així, van netejar-ho ràpidament amb les seves pròpies mans i aquest espai que ja portava uns anys abandonat doncs, el van tornar a posar en marxa el 2003, no? Amb aquesta nova etapa doncs, dedicada al teatre emergent. No? Després tenien també en aquesta nova etapa com espais associats, com pot ser l'Adri Antic, que és com un espai d'assaig, no? On les residències que anaven, els grups de teatre que anaven a fer residència artística podien assajar. I aleshores, al cap dels anys, es va autogestionar durant uns anys, després al cap dels anys es va fer una segona reforma més seriosa, el 2008-2010, que ja incloïa millores de seguretat, antiincendis, d'accessibilitat, d'allument acústic, es va fer un reforçament estructural molt exhaustiu, es van reformar les oficines, la sala del teatre, i es van fer nous accessos, un nou ascensor, i és molt recent, aquesta nova etapa que ja va consolidar com aquesta aposta per al teatre emergent. I bé, deia també que la directora de l'Antic, la senyora Tomic, que és una dona així molt radical, molt d'armes tomat, té unes idees molt radicals, molt demolidores sobre el teatre. No li agrada gairebé res del teatre que es fa als teatres de Barcelona, el Teatre Nacional molt menys, o el que s'ensenya a l'Institut del Teatre ho troba un insult, diu que són coses molt antiquades i tal. Però ella, una cosa que també està molt bé, és que ha convertit com aquesta queixa o aquesta desaprovació del panorama cultural, ho ha transformat en algo com conseqüent, que és com una programació de teatre, del teatre que ella creu que s'ha de fer. Aleshores, va engegar aquesta iniciativa de la nova etapa del teatre i aquí té una programació gairebé setmanal on rep aquests grups que venen d'Europa, rep també residències, rep petits grups de teatre de la ciutat, teatres amateurs a vegades, gairebé tots professionals, però també gent que comença, que necessita uns espais per assajar o així. I després aprofita també molt el bar de l'entitat i els jardins que té l'entitat per convertir l'edifici en un centre no només cultural sinó també social del jovent del barri, que va allí per prendre's un cafè, unes cerveses i llavors fa molt més fàcil que aquesta gent d'aquest barri que és molt dens i que està allí com arragonat en el casc antic, doncs fa molt més fàcil que aquesta gent, gràcies als preus populars també que té el teatre, però gràcies sobretot a que l'oferta és com molt moderna, molt nova i es va renovant cada setmana, doncs tinguin un accés molt fàcil cap a la sala del teatre. I això doncs també és una cosa que cal valorar. Aleshores, també comentava que en el cas de l'Antic el hàndicap l'ha tingut quan ha hagut de fer front a les demandes municipals de normatives i seguretat, que han estat a punt de clausurar les seves portes en diverses ocasions. La seva bona implantació en el panorama artístic i, sens dubte, la forta personalitat de la seva directora han anat aconseguint ara exempcions, ara subvencions, ara pròrrogues i han fet possible la continuïtat del projecte. També cal assenyalar que un altre hàndicap d'aquesta entitat és el tipus de contracte que van firmar amb els gestors, amb els antics propietaris, perquè els comprometia a restaurar l'edifici en diferents etapes, l'interior i les seves façanes, i és un contracte que ara els té collats. I ja per acabar, era fer unes... O sigui, des del punt de vista del forà, jo vaig pensar, quines... En el cas d'un futur així hipotètic o proper o desitjable de l'artesà, què és el que l'artesà potser podria aportar al Prat? És un punt de vista, si voleu, una mica superficial, perquè jo no conec la realitat quotidiana ni conec bé la història de l'artesà, però jo vaig pensar, mentre feia l'article aquest per la revista de la Federació Ateneu sobre l'artesà i el Prat,
vaig pensar que una de les característiques vaig pensar, i també dels comentaris que van anar sortint amb el Gerard Valverde, que vaig entrevistar per fer aquest article, però una de les característiques del Prat era com primer les seves fronteres, les zones frontereres que té al voltant, les agrícoles, les humides dels aiguamolls, el polígon industrial, l'aeroport, la frontera de la via del tren, de l'autovia. Després els elements aquests tan grans i tan rotunds, de l'aeroport, o de la zona aquesta que al final no s'ha fet però que hi havia prevista, de l'àrea de dalt, que havia de ser del Prat Nou, i el Prat quedava com aquí enmig de tots aquests elements o zones tan fortes. I després vaig pensar que les arquitectures així més destacades, potser o més importants en la vida del Prat, també es podien relacionar fent com una espècie de joc de miralls o de contrastos, i aleshores se'm va ocórrer que es podia potser relacionar l'església, així que és amb aquesta coberta tan punxeguda i tan visible, i que havia sigut durant molt de temps un centre espiritual i un centre social durant dècades del Prat, es podia relacionar amb un edifici que està com enfrontat geogràficament i també com contraposat en bones funcions i així, que era el Carrefour, que ara és un centre comercial però també és un lloc social, i com si un hagués pres el relleu de l'altre. O també, per exemple, aquestes presències que hi ha, que són les dels edificis com històrics, mig en runes, com els carabiners, el semàfor, així molt sòlids, i amb altres com més moderns, però també una mica fantasmagòrics, com la Ricarda, més movedissos i així. I aleshores en aquest joc de miralls jo pensava, el company de ball de l'artesà sí que crec que és el cèntric, és que hi ha un joc com de contrastos, no se sap si de competències, hi ha moltes coses que tenen en comú, però també moltes coses que potser entraran en conflicte, i un és un volum així una mica exagerat i amb grans gestos, i l'altre és més aviat un edifici humil que es mou més amb la intimitat del seu jardí i així. I bé, aquest potser serà un dels reptes que tindrà, potser l'artesà haurà de trobar una cara de la cultura com més simpàtica i més de petita escala, més que amb el cèntric com el Carrefour, per posar un grup d'edificis, s'haurà de relacionar o haurà de tenir com connotacions més de teixit urbà i proper, com poden tenir la plaça de la Vila o el mercat, i haurà d'anar trobant la seva vida. Per què? Potser. Molt lliure, si és el que us explicar. I ara el Toni també parlarà. Sí, de com plantejaríem d'apropar-nos, d'apropar-se a què fer i a com tornar a la vida un espai que l'havia tingut i que ha quedat com esmorteït durant uns anys. Una qüestió que ens sembla important a l'hora d'abordar la posada en valor d'un espai teatral o d'un altre tipus també és no entendre'l només en si mateix en quant a arquitectura, sinó en la situació que té dins de la ciutat. Per l'Ajuntament de Barcelona varen fer des de l'Observatori un parell d'informes sobre teatres que en el seu moment, fa poc temps, estaven també com en risc. Un era el teatre principal, a la Rambla, l'altre era el teatre Arnau, al Paral·lel. El que plantejàvem nosaltres és dir, el valor d'aquests edificis a vegades ve per la seva arquitectura, però a vegades, si els entenem només per la seva arquitectura, potser no els hi donaríem tanta importància. L'arquitectura del teatre Arnau no és en si mateixa un top 10, podries dir, de l'arquitectura. Potser té una façana singular per la seva forma, però en canvi, si jo l'entenc dins del Paral·lel, si jo entenc que el Paral·lel era un lloc del teatre de Barcelona i que aquest lloc
s'ha anat esmorteint, potser entendré que una peça que encara queda no la puc deixar perdre perquè potser aquella glòria d'aquell espai ja desapareixerà completament. Com ha passat, per exemple, a Barcelona amb el Passeig de Gràcia, que el Passeig de Gràcia era, abans de l'Eixample, un lloc teatral, un lloc de lleure barceloní, i ara això s'ha perdut absolutament. El valor del Principal era el valor de l'edifici, però el valor d'on se situava, a la Rambla. El valor de l'Arnau era el valor de l'edifici, però del lloc on se situava el paral·lel. Cal, doncs, podríem dir, quan mirem un d'aquests edificis, fer un triple zoom, veure'ls en relació a la ciutat, com amb una visió més llunyana, veure'ls en quant a arquitectura. Les arquitectures que aquí veieu són de teatres del paral·lel, molts d'ells ja desapareguts o transformats. El Teatre Espanyol encara queda un fragment d'aquest i és un teatre. El Condal era un teatre exempt, ara està en la planta baixa d'un edifici. El Molino perviu, l'Apolo ha quedat subsumit dins d'un hotel, el Victòria dins d'un edifici d'habitatge, però en canvi el Còmico ha desaparegut completament, l'Espanya a la plaça Espanya ja no hi és, el Thalia també és un de tants teatres que es va cremar també d'una manera com fortuïta i que ara és un solar, i aquest, que era el més ostentós i l'últim que es va fer, el Teatre Circ Olímpia, va ser el primer que va desaparèixer. Cal veure, doncs, on se situen els edificis, cal veure l'arquitectura d'aquests edificis i pensem també que cal tenir en compte a l'hora de valorar la seva història què s'hi va fer dins d'ells. Sembla mentida, però en el Victòria, que tenim la imatge d'un paral·lel molt cabaretero, és on es va estrenar l'Auca del senyor Esteve de Rossinyol. Cal veure, doncs, la vida que tenen aquests edificis dins d'ells, o els musicals, per tant, que és coses que normalment amb els treballs que fem intentem posar en relació. L'informe d'un teatre vol dir l'informe de la seva situació urbanística, l'informe de la seva arquitectura i l'informe de la seva vida escènica. Un cas que ja us he explicat a l'Ivan i que ens ha interessat especialment pel que és la realitat de Catalunya és el dels teatres dels Ateneus. Aquest mapa que veieu és un mapa de Gràcia, de la vila de Gràcia, a Barcelona, on estan marcats els teatres d'Ateneu que han existit al llarg del temps. Procedeixen moltes vegades d'aquesta tradició social doble. A Igualada hi havia l'Ateneu igualadí de la classe obrera, hi havia el círculo mercantil, això ho tenim bastant associat, els cercles mercantils i els fraternals. A Gràcia trobaríem des de la Lleialtat, la cooperativa de teixidors a mà, més vinculats amb el món obrer, els teatres d'entitats catòliques, el Centre Moral, el Cercle Catòlic, els Lluïsos de Gràcia. Alguns d'aquests teatres, un valor arquitectònic importantíssim. Per exemple, el teatre del Centre Moral és obra d'un deixeble de Gaudí, el Francesc Berenguer, que dins del teatre va aixecar un d'aquests arcs parabòlics tan gaudinians que li donen un aire peculiar amb aquest teatre. Un teatre que es desenvolupa dins d'aquests ateneus que tots tenien aquests espais del bar, del casino bar, vinculat amb un teatre que acostumava a ser de platea plana perquè així s'hi podien fer, s'hi podia ballar o s'hi podien fer sopars, menjars d'entitats, teatres que acollien companyies
teatrals amateurs. Aquests teatres també eren lloc de trobada de la comunitat perquè els socis actors es trobaven amb els socis que no ho eren. Aquí hi ha una representació en el centre mural que porto perquè la senyora que veieu aquí era la meva mare i doncs segur que tota aquesta dèria teatral una mica me la va insuflar ella. Socis que es trobaven amb socis, però també aquests teatres, i això és el que els hi ha donat una vida nova avui en dia, com també he explicat a l'Ivan amb el cas de l'antic teatre, és que han sigut refugis per companyies més d'avantguarda. Aquests són uns dibuixos que hem fet de teatres d'Ateneus de Barcelona que van des del Casino l'Aliança del Poble Nou, grandiós, fins a espais petits. A Gràcia mateix, un que se'n diu la Violeta o el Centre Artesà Tradicionari. Aquests espais, per exemple, el del Casino l'Aliança del Poble Nou, han sigut allò que en podríem dir refugi de l'avantguarda teatral. Lluís Pasqual, Fabià Puigcerver, en el Casino l'Aliança van muntar la Setmana Tràgica i, com veieu, van posar teles al voltant de tot el teatre, de manera que no es veu que és un teatre a la italiana, un teatre amb embocadura, i van muntar aquesta obra que era com un fresc històric de les jornades revolucionàries de la Setmana Tràgica. Un teatre d'Ateneu va servir per una proposta avantguardista en els anys 70. El cas més paradigmàtic, exemplar per excel·lència d'aquesta utilització d'espais d'Ateneus per companyies, diguem-ne, contemporànies, modernes, d'avantguarda, és el del Teatre Lliure a la cooperativa La Lleialtat. D'una manera també en els anys 70 exemplar per la seva economia de medis, van transformar l'espai. Tirant l'embocadura, el president de l'entitat deia em mataran els socis, ara venen aquests i trenquen l'embocadura de l'escena, però els hi va donar permís i així diu que explica com a anècdota que els hi va donar finalment permís perquè el seu fill, que era petit i que no anava mai al teatre, va veure una obra de Fabià Puigcerver amb la companyia que aleshores es deia Teatre de l'Escorpí i li va dir al seu pare això sí que m'agrada com a teatre. El pare va dir, doncs, escolta, si vull que tingui vida al teatre de la meva entitat, haig de fer cas i passar-lo amb aquesta gent. D'una manera molt simple van transformar l'espai i aquest espai del lliure va servir com a sala transformable per moltes obres. Això és, el van transformar en un espai més de circ, Fulgor y muerte de Joaquín Murrieta, o amb un ring de boxa amb l'ascens i caiguda de la ciutat de Mahagoni, de Bertolt Brecht. El van transformar en un espai, en un passadís longitudinal, amb un Titus Andrònic de Shakespeare, o amb un espai ja frontal, com és aquest Lorenzaccio de Muset, o amb una obra de Txékhov, ara no em recordo quina és aquesta, també amb un espai longitudinal amb el públic, en passadís amb el públic a banda i banda. Què ens està interessant com una línia de treball amb aquest observatori d'espais escènics, que és com l'hem retitulat, perquè els teatres en risc no deixen de ser, sinó, diguem-ne, un subconjunt dels espais escènics. A vegades anàvem a visitar algun teatre com observatori de teatres en risc i ens deien, ei, escolti, que nosaltres no estem en risc, no? Bé, tots ho estem una mica avui en dia, però no de la manera que ho pot estar un espai abandonat. Ens hem canviat el nom com Observatori d'Espais Escènics
I una de les línies de treball que ara tenim amb diversos professors de la Politècnica, d'estructures, de construcció, d'instal·lacions, un d'acústica, amb la col·laboració de consultors escènics, és elaborar el que en diem unes pautes per redactar un pla d'usos, un pla funcional per un edifici destinat a les arts escèniques. Aquest és un dibuix d'un director de teatre alemany, el Matthias Langhoff, en què explicava com al voltant de la sala d'assaig hi han d'haver tot d'espais de treball en un teatre. Langhoff explicava que un teatre no és només un lloc de representació, sinó un lloc de creació. Jo crec que això és molt adequat també pels teatres de localitats, d'entitats. No només es tracta de portar una obra de teatre, sinó que els grups locals o a vegades grups foranis que poden ser captats perquè facin teatre uns dies, unes quantes obres en la programació d'una temporada, no només puguin representar, sinó també puguin crear. El nostre treball és intentar veure quines pautes hauria de tenir un ajuntament a l'hora d'encarregar un projecte d'arquitectura. Bé sabem que els arquitectes som capaços de pensar tot i a vegades inventant-nos massa. Se'ns ha de collar una mica amb el pla d'usos i el collar-nos creiem que no és negatiu, al contrari, pot reforçar més el projecte que finalment surti. Nosaltres, amb alguns ajuntaments amb els que hem parlat, els diem, abans de fer un concurs, el concurs no pot ser una barra lliure. A veure qui la diu més grossa o qui l'encerta. No es tracta de veure qui l'encerta, sinó de donar unes pautes. Això, en el fons, és uns treballs previs, vindrien a ser gairebé com l'escala del que en diem un cert avantprojecte que es donen als equips que després concursaran per ja anar més satisfent les necessitats que en realitat té la comunitat. Això, a més, creiem que és especialment adequat per als edificis històrics. Depèn de què li demano a un edifici històric, el col·lapso. Faig que no serveixi. Depèn també de com abordo el resultat, el projecte de rehabilitació d'un edifici històric, l'enclanxinaré, li faré un lifting, que us diré, des d'un punt de vista una mica tendenciós, cap d'aquests projectes ens interessa. Són molt bonics, han trobat els colors, han refet totes les motllures, han deixat net i polit el teatre, però moltes vegades en aquests teatres finalment costa molt de fer teatre. I potser ens hem gastat més diners amb la pintura, amb refer motllures, que en fer útils als teatres. Moltes vegades aquests teatres s'han fet perquè al darrere no hi havia un pla d'usos dramatúrgic, una idea de per què vull fer teatre aquí, a qui està destinat, quantes localitats necessito, quin tipus de... A vegades faria falta un director tècnic, un director teatral del teatre abans de fer el projecte. Per nosaltres un exemple que sempre ens ha agradat és un teatre que hi ha a París, a la primera corona, diguem la primera perifèria, però que ara ja és dins del Gran París, que és el teatre en el que va entrar un bon dia un director anglès, exiliat d'Anglaterra, que es diu, encara es diu, ja és gran, però encara es diu i encara fa feina, que es diu Peter Brook. Peter Brook un bon dia li van dir que a prop de l'estació del Nord hi havia un teatre abandonat. Aquell teatre estava a punt de sucumbir i ser convertit en un garatge. Diverses companyies de teatre hi havien entrat, però com que no estava ni a la rive droite ni a la rive gauche, com que no estava, diríem, amb el rovell de l'ou dels teatres de París, es pensava que era molt car restaurar-lo. Brook, qui va entrar, va veure el teatre més o menys en aquest estat
i va dir: el que faré és fer les obres mínimes per posar en escena una obra, ara no recordo quina era un Shakespeare, ara no me'n recordo quin era, aquell Shakespeare, vull posar en escena un Shakespeare dintre d'un mes. S'hi van posar a treballar, van entendre que una obra molt important, relativament barata, però que donava molta versatilitat a l'espai, era fer que la platea inclinada es convertís en plana. Van fer això i van transformar aquest espai. Com veieu, no s'hi van gastar massa en pintura, no s'hi van gastar massa en refer motllures. Com que no s'hi van gastar en pintura, si obrien un forat al costat de l'embocadura no passava res, perquè després el tapaven i quedava imprès en la memòria d'aquell teatre que en allà, això és aquest primer Shakespeare, no era la tempestat, no em vindrà al cap, però un personatge sortia d'aquí i al cap d'uns anys, quan hi vaig anar jo, encara es veia aquell forat tapat. Per mi, les Bouffes du Nord són un exemple d'economia de medis i de transformació d'un espai. Finalment, amb una graderia, inclús es lograva que l'espai fos més petit. A vegades, en un teatre d'aquests històrics del segle XIX, un dels grans problemes és que té una capacitat potser de 800, de 1.000 localitats i que avui en dia voldríem que fos de 400 i ja en tindríem prou. Aquestes, diríem, tàctiques del grup de Peter Brook de posar una graderia a vegades lograva que un gran espai fos més íntim i més petit, amb localitats. Aquí acabo, perquè tenir lloc per més debat, amb aquesta foto, que és una foto del Liceu, just quan s'acabava la temporada, que el posaven, tapaven tot amb llençols blancs i quedava com una espècie de fantasma. Podríem pensar que l'artesà ara en aquest moment està així, ple de llençols, potser està pitjor, no? Però bueno, podríem pensar així i queda més romàntic, que està ple de llençols i que el que ens cal és que treure'ls i que torni a la vida. Deixem-ho aquí perquè potser teniu preguntes o coses a fer i així doncs tindrem temps per poder-les tractar.